un cinema d'autor, que fem totes les pel·lícules en versió original, unes pel·lícules que acostumen a ser seleccionades amb molt bon ull per al col·lectiu de crítics. I bueno, des de que hi som fem presentacions del CIFOC, que venen a fer aquí els seus treballs finals, i ho gaudim molt, ens ho passem molt bé.